perquè me trobe molt definit en els versos que he fet en aquella cançó concretament. El títol de la cançó és Jo vinc d'un silenci. Jo vinc d'un silenci. Ho he vingut tot des del dia 1, per això agafava el micròfon i em quedava munt. Doncs aquest puto porac no diu a ningú. Tindrà més pasta que jo sí, però no diu a ningú. M'exigeix de ser madur porac, digue'm que ets tu. No sé clar el que estàs buscant i mai ho he sigut. Estic ple de conflictes i sempre els he tingut. Acabar en un cubicle o acabar de ningú. El menjador una bandera de Corea del Nord, mentre escolto un tema de putes de Youtube. Tu vas de gangsta i jo vaig de predicador. Ja no sé quin és el més fake entre tu i jo. Aquestes llàgrimes són real, la pots estar plorant a la feina després d'haver un cop d'estar. Com casa la meva dona m'ha vist un PKK. No sé com per fugir i asseguro dia on està. Silenci antic i molt llarg de gent que va alçant-se des del fons dels segles. Jo vinc d'un M'havia vingut d'un silenci també, i mon avi ha vingut d'un silenci també, i ma mare ha vingut d'un silenci també, i jo se suposa que tinc que posar-li un fre. I molt llarg, però ara no m'he treballat, que els teus són forts dins vés-te alta. Tu vols fer pamflets i jo que vull pesar, però algú dintre meu sempre a mi em va de callar. La vida és un joc i jo segueixo el meu rol, fins que s'apagui el sol l'aniré amb els perdadors. Obsessionat amb el silenci, quiero escapar i trob. Intento ser immortal en cançons com fan ja amb el rei. Se'ls passa els grans congelats als carrers de Bagdà. El puto vaja que els deixaria apagar-se en el mar. Des de petit que escupo en els teus caiguts. Pel silenci doncs jo no te'n donaré ni un minut. Silenci que la gent rompra. Jo vinc d'una lluita que és sorda i constant.